Neus és la primera usuària que torna després de 2 mesos a la Biblioteca de Cultura Artesana de Palma. Estic fent la tesi i aquests 2 mesos, clar, no he pogut sortir a cercar res i avui ja m'he llançat a agafar els llibres que necessitava per poder acabar la investigació que estic duent a terme. Una vegada que hagi acabat d'utilitzar els llibres, els tornarà a dur a la biblioteca, però ara el personal haurà de seguir unes mesures de desinfecció especials per tornar-los a posar a disposició del públic. Aquesta capsa conté llibres que els usuaris han retornat després de 15 dies de confinament i aquí es quedaran durant 15 dies més en quarantena fins que altres usuaris en puguin fer ús amb seguretat. Aquest serà el sistema que seguiran el Manco fins que arribi la fase 2 del desconfinament, quan es preveu que es permeti la consulta de llibres a la sala, i no serà fins a la fase 3 quan es reprendran algunes activitats culturals. Començam a conèixer com serà la fase 2 a Formentera i per tant això és extrapolable. Aquestes fases contemplen poder anar obrint la consulta en sala, però també això implica uns esforços importants de neteja, de molt de personal, que per tant haurem d'anar veient com podem anar assumint. A més, el personal ha fet una selecció per temàtiques de llibres més demandats per facilitar als usuaris la seva elecció, ja que no poden accedir físicament a les sales. També poden consultar-ne el catàleg col·lectiu a través d'internet i fer consultes telefòniques.